Bona tarda, molt benvinguts a aquest nou cicle de debats, cicle que estarà format per 8 xerrades, no? 8 la primera, l'última és la que tancarà Jordi, i fa molta il·lusió que sigui doncs, aquí al nostre local. Acostumem sempre a llegir el mateix text, és un text que cada una de les sessions ve a explicar el que és Arrelats. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en les altres persones que avui hi són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives. Probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, perquè totes elles, però totes elles, conformen la nostra història, la història del poble. Volem agrair a la colla castellera Xiquets de Reus, que ens aculli avui i també a totes les que se n'han fet ressò de la proposta, així com a les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és important per a elles. I us convidem a entrar i a participar en les nostres xarxes socials i fer difusió perquè tothom ho conegui. També podeu escoltar totes aquestes xerrades a la nova ràdio. En podcast les podeu trobar totes allà guardadetes. Per tant, dono la paraula al Josep Llorenó, president dels Xiquets de Reus, que serà el que presentarà el ponent d'avui. Castellera des dels inicis, soci d'honor de Xiquets de Reus, una colla castellera, els reptes i els objectius sempre són col·lectius, però hi ha noms propis, persones que fan que les coses passin més ràpid o que les colles esdevinguin el que són, i una d'aquelles persones ha sigut el Jordi Huarca, no l'estim dit. Perdó, hi ficaré dos exemples. El 2008 teníem un deute important, un deute que ens feia ballar com continuaria el nostre futur. El Jordi va decidir ficar-se des de l'econòmic i no només va eliminar el nostre deute, sinó va fer que el 2011 poguéssim començar les obres d'aquí local, que podem gaudir avui mateix. I després, un altre exemple, ell sent cap de colla, hem aconseguit la millor diada de la història de Xiquets de Reus, que és 3-9, 4-9, carregat, 5-8. I no sé, d'aquesta manera, m'agradaria, és la manera breu d'explicar una part petiteta d'un molt que arriba a fer el Jordi Huarca per la nostra entitat i pel que hem d'explicar com per Xiquets de Reus ha fet tant, per altres entitats ha tingut la mateixa capacitat de treball o el mateix sacrifici. I tant per explicar. Serà estrany començar la xerrada com la començaré ara, que serà refutant una mica part de la presentació que se m'ha fet. Perquè ja, per definició, jo sóc dels que sempre he defensat que en una colla, en una entitat, no hi ha noms propis, sinó que tots són noms comuns, per dir-ho així, i tots som noms que participem del funcionament de l'entitat. Malament d'aquella entitat que es basi només amb algun nom propi pel seu funcionament. Probablement, això serà una hipoteca, ja que parlàvem de calés també, això serà una hipoteca per tota la seva vida. I justament, el tema que avui que volia parlar, quan m'ho va plantejar la Lourdes, de fet no em va plantejar el tema tampoc, no? Em vas dir tu mateix, la qual cosa és un problema, perquè dius, i ara què faig? I se'm va ocórrer plantejar, amb el títol aquest, de la vida a través d'una entitat, se'm va ocórrer plantejar una mica l'experiència, a través de la meva experiència personal, de portar pràcticament tot el que és la meva vida vinculat amb aquesta entitat, els Xiquets de Reus, doncs plantejar-la com una reflexió al voltant de la vida d'una persona i la vida d'una entitat. Paral·lelismes, vinculacions, pros i contres que hi ha, o diguem, maneres que lliguen o com no lliguen aquestes dues experiències. Llavors, us demanaré en algun moment que participeu, una miqueta, perquè és que si no seria una cosa com posa, intentes fer una reflexió, això pot ser una mica pesadet. Per tant, us demanaré alguna participació en algun moment també perquè m'ajudeu amb tot això. El punt de partida,
Per tant, el punt de partida que em faig és una colla de preguntes, per obrir, diguem, com enfoco aquest tema, si començo a plantejar coses. I diu, per què sóc membre d'una entitat, d'una associació? Jo, el record que tinc, i potser és la cosa que m'ha marcat a mi al llarg de tota la meva vida, repeteixo, els Xiquets de Reus portem 42 anys. Hi ha tot un sector, no sé si gairebé, però gairebé podríem dir un sector que també té molta vida i per tant ha viscut experiències de 42 anys, però hi ha un sector de la colla que els hi parlem d'aquesta entitat, els hi parlem de 42 anys i clar, no ho poden entendre de cap manera. Per nosaltres, 42 anys, hem viscut moltes coses, però la meva experiència no comença aquí. Quan jo parlo d'entitat, per mi l'entitat, fins i tot els Xiquets de Reus, comença abans. Comença a l'agrupament La Mulassa. I en certa manera jo visco la colla com una continuïtat d'allò, perquè aquí estem molta gent que estàvem a La Mulassa també en aquell moment i va ser com una mena de fusió. I a partir de La Mulassa, diguem, va fluir a La Mulassa, a La Cabra, a Miguel els Diables, tot allò va acabar conformant els Xiquets de Reus. I ho va acabar conformant en un moment en què es conformaven moltes coses. Estàvem parlant a començaments dels 80, en què semblava que tot estava per fer i, per tant, aquelles entitats que, diguem-ne, no havien existit, no havien funcionat, començaven a créixer. Potser estaven arrelades, com diu el títol d'aquest cicle, i llavors van començar com a llavors que van germinar, no? Doncs jo m'ho plantejo des d'aquell moment, per què vaig fer cap aquí? Per casualitat, per atzar. Però va ser un bon atzar. No sé, molts de nosaltres us demanaré cada moment que aneu pensant vosaltres com ho vau viure això i com us hi vau trobar. La meva vida seria diferent si jo no hagués pertangut a l'entitat, segur. La meva segur. No sé si la de vosaltres també, amb aquesta vinculació, amb aquest vincle que teniu. En quina mesura? En parlarem ara, tot això, d'aquestes coses. Què he après d'aquesta relació de pertinença i què he aportat jo? Això és el que voldria anar tractant. A partir d'aquesta reflexió són una mica els punts que intentaré anar desenvolupant. I llavors, els apartats, per dir-ho així, que aniré parlant, és parlar d'això, o pensar en això m'ha fet portar a pensar de dir, i ara pensareu, hosti, no cal anar tan lluny, parlem de la vida, de l'entitat, la meva vida, i hosti, la vida què és? Posem-se a filosofar una miqueta més d'això, anem a veure què és la vida. Doncs parlar de la nostra vida, de les nostres relacions, del que és la vida d'una entitat i quines són les necessitats que té una entitat per viure, quines són les aportacions que nosaltres, cadascú de nosaltres, podem fer amb aquestes entitats i què és el que l'entitat ens porta a nosaltres. Són d'aquelles dues coses. Recordeu que amb això de les aportacions que podem fer a la vida de l'entitat hi ha aquella famosa frase que se li atribueix, me sembla, que al Kennedy, no? Que és allò que podem fer nosaltres pel país, o pregunta't què és allò que pots fer tu pel país, no el que el país pot fer per tu. Una mica en aquest sentit de transcendir la nostra vida amb alguna altra cosa, amb un altre projecte. Doncs bé, quan anava mirant això de què era la vida, potser no calia anar tan lluny, però vaig portar a mirar a veure si en algun filòsof trobava alguna cosa que en algun lloc em deia què era la vida, no? per aprendre una miqueta també. I una primera resposta que vaig trobar, i molt senzilla, d'aquestes reflexions que alguns filòsofs més actuals atribuïen, era la vida és un conjunt d'experiències. Després hi havia altres elucubracions molt més complexes, però em va semblar aquest un conjunt d'experiències i vaig pensar, hòstia, és veritat, és veritat. I a partir d'aquí vaig pensar, a veure com ho podria intentar dibuixar això una mica, i vaig pensar, dibuixarem, a veure si interpreto d'alguna manera o altra aquest conjunt d'experiències de quina manera o com són la meva vida. Vaig pensar, mira, si jo parteixo, això és el que sóc jo, el que som nosaltres, aquest nucli que tenim, que la part, diguem, genètica que portem i allò que de petits anem acumulant a la nostra motxilla particular, la meva vida, el que acabo sent jo, s'acaba incorporant o acaba formant com si fossin capes de ceba al meu voltant. I pensava, la meva primera capa de ceba, que vaig començar a incorporar, probablement amb les entitats, era la capa de ceba del compromís. O, si voleu vosaltres, de la responsabilitat. Després d'aquesta capa, si aquesta capa l'anem incorporant d'una manera o d'una altra, penso que se'ns incorporen o anem teixint la capa de les actituds. Aquestes actituds
tenen la seva base, o diguem es manifesten, o acaben definint un conjunt de valors. I aquests valors són els que acaben configurant potser la meva manera de ser o la meva ideologia. Això no vol dir que vagi seguint aquesta seqüència, sinó que en el fons, jo, nosaltres, cadascú de nosaltres som això. Ens construïm a partir del que tenim com a base, a partir del nostre nivell de compromís, de la responsabilitat amb les coses que fem, que abordem, adoptem unes actituds, consolidem un sistema de valors, i això és el que en diem, de fet, és una ideologia concreta. Què té a veure això amb la colla? Ma, doncs, això va avançant, pel que veig, de manera boja. Perquè em perdoneu. Vale. Doncs, què té a veure això amb la colla? Bé, doncs que si jo durant tota la vida o durant molts anys estic pertanyent o tinc una relació de pertinença amb una entitat, tot això ho faig en el context d'aquella entitat. I per tant, aquella entitat, aquell grup on estic, és el que em serveix com a paraigües, o com he dit abans, el context dins del qual tot això es va manifestant i va creixent i es va formant. Per altra banda, la segona cosa important en aquest concepte de vida, això explica una mica com aniria conformant-se, segons el meu parer, aquesta manera de ser. La segona cosa important són les relacions. Hòstia, perdó, eh? Són les relacions. El meu creixement personal s'estableix també a partir de les relacions que tinc amb les altres persones. I d'on me venen aquestes relacions? O com? I aquí, també, posant a pensar, veieu que m'agrada fer dibuixets, eh? És a dir, a veure, les meves relacions d'on surten? Doncs aquí havia marcat com a dos eixos de relacions. Que per una banda seria, podríem posar a l'eix de la feina i a l'eix del grup, de les associacions, posem, o entitats. És a dir, si anem repassant, i almenys en el meu cas, però si anem repassant cadascú de nosaltres, de la gent amb la que mantenim relacions habitualment, on les hem adquirit aquestes relacions? Potser cadascú de nosaltres podria agafar aquí i anar pensant en tothom i podria anar posant puntets. Hòstia, aquest amic l'has fet, el vaig trobar des de petit perquè vam anar junts al cau o perquè estàvem en una secció excursionista o perquè érem socis de no sé on o amb aquesta gent perquè he anat treballant. És a dir, aniríem posant els nostres puntets aquí de totes les nostres relacions. I aquestes relacions formen part d'aquest context que ens ajudarà a formar aquelles capes de ceba que deia que m'ajudaran a ser com soc. Vale? És que amb això he intentat centrar una mica la idea perquè a partir d'aquí vull parlar de quin és el paper de l'entitat. Però per parlar del paper de l'entitat, primer volia, jo mateix, entendre una mica el jo, el com som cadascú de nosaltres en aquest context de l'entitat. No? Per tant, a partir d'aquí, i sota aquesta visió, hòstia, perdó, eh? Què és la vida en una entitat? O com podríem parlar de la vida en una entitat? Per què tenim entitats? I això, quin és el seu origen? I aquest punt l'havia posat pensant sobretot si hi havia una clientela, per dir-ho així, jove, que potser tot això d'entrada era un tema que ja semblava que vingués donat. I bueno, doncs, aquestes coses no han estat tota la vida així. Bàsicament és bo que sapiguem que si hi ha entitats i hi ha associacions és gràcies a que en una època en què el moviment obrer es va començar a organitzar va necessitar muntar alguna estructura, alguna cosa que permetés millorar el seu nivell de vida, el seu nivell de culturització, el seu nivell de benestar personal. I això va ser la segona part del segle XIX, durant el segle XIX. I a partir d'aquí, l'associació pren rellevància com allò on la gent anava a instruir-se, com la gent anava a trobar-se, a parlar, a discutir, a sortir una mica del món aquell de la fàbrica que els portava 12-14 hores al dia treballant i sense poder fer altra cosa, és a dir, absolutament esclavitzada.
Per tant, nosaltres, les associacions d'ara, som hereves, per dir-ho així, d'aquesta idea. Això és bo també que ho sapiguem. Les entitats quin paper poden tenir ara? O quin paper han tingut sempre, però ara encara és més important? El principal motiu de, no sé, de lleure de molta part de la gent jove és la dedicació compulsiva, per dir-ho així, a activitats individuals, moltes vegades. És a dir, fins i tot individualitzem les relacions, en el sentit de que moltes d'aquelles relacions que fins es no fa massa les compartíem en converses cara a cara, ara les transformem en relacions individuals, cadascú des d'un lloc diferent, escrivint-nos només a distància. Però, a més, moltes vegades caiem en el risc de dedicar-nos nosaltres a activitats sols, que de fet no és un tema que hi caiguem i que la gent hi caigui perquè sí. Jo tinc la certesa o la impressió, com a mínim, de que és una tendència. Una tendència a la qual ens condueix una mica a aquesta societat en la que estem, en el sentit de que com més individuals, com més cadascú vagi fent les coses, menys organitzats estem, menys problemes generarem. Per tant, en certa manera, l'entitat, també l'associació, també és una manera d'anar a la contra, per dir-ho així, de tot allò el que aquest món sembla que ens està portant. A que l'ordre establert, ara pensava en una obra de teatre l'altre dia que vam anar a veure, allò que l'ordre establert sembla que ens hauria de conduir. Per tant, l'entitat com un lloc de resistència. Es pot parlar de la vida de l'entitat, ara ho comentaré, i en quins termes? I els paral·lelismes de la vida entre la vida de les persones i la vida de les entitats també ho comentarem ara. Això ja ho he comentat, que hi havia l'origen aquest en el moviment obrer. Hi ha una frase que fa molt de temps, un dia passant per la Riera, no sé si heu vist mai, la Riera, el carrer Sant Pere Alt, hi ha un mural pintat amb aquesta frase del Josep Anselm Clavé, no sé si l'heu vista, però és interessant, i és interessant, ens mostra una mica els orígens d'aquesta època i la importància o el punt de vista amb un cert romanticisme, també tot plegat, de l'època en què estava posat. Aquest associeu-vos i sereu forts, instruïu-vos i sereu lliures i estimeu-vos i sereu feliços. En el fons, el que estava marcant és això, la importància de l'entitat i aquell conjunt de coses que en el marc de l'entitat es poden arribar a viure. Aquí volia parlar del concepte de comunitat lligat a l'entitat. En el sentit aquell que també us comentava abans. Comunitat enfront d'individualitat. Grup enfront de persona per si sola. L'entitat és el lloc on més s'ajuda a entendre... Hòstia, per cert, si han acabat allò de les classes podríem obrir ja perquè em sembla que fot una calor. No? Pot ser? Hòstia, almenys ja començo a suar. És el lloc on podem aprendre a com gestionar totes aquestes activitats de la nostra vida en conjunt amb la resta de persones, és a dir, a com podem aprendre a conviure, en definitiva. Perquè és que si no sortim del cau aquell que som nosaltres mateixos i el dia que ens posem davant de compartir coses amb algú, és que no tenim... Hòstia, no anem a manera. No tenim recursos. L'entitat ens pot donar recursos per això. I a més, si ens hi fixem una miqueta, una entitat, fixeu-vos, una entitat tenim unes finalitats, aquestes finalitats es concreten en uns objectius, els objectius es concretaran a partir d'unes actituds, d'uns compromisos que prenguin les persones que hi siguin, formin part, i de les accions que facin. Fixeu-vos, finalitats, objectius, actituds, compromisos, accions. Recordeu una mica aquelles capes de ceba que havia posat abans en com es formava la nostra personalitat, els valors, els reptes, actituds, responsabilitats. En definitiva, l'entitat viu, s'estructura de la mateixa manera com s'estructura el nostre creixement. Per tant, des del meu punt de vista, també podeu dir que ho he fet per i bé, des del meu punt de vista hi ha un paral·lelisme molt clar entre el que és la vida d'una entitat i la vida d'una persona. Per tant, és molt fàcil que nosaltres, dintre l'entitat, puguem tenir aquest procés de creixement que és el procés habitual que tindríem, que hauríem de tenir, per dir-ho així. I com és el nostre creixement i el creixement d'una entitat? Doncs, altra vegada, un dibuixet. De vegades ens pensem, potser quan som petits, que no hem arribat allò a madurar una mica, ens pensem que la vida tot és una cosa lineal. Ho tenim molt clar, que la nostra vida no és lineal, la nostra vida funciona en base als i baixos. I per tant, nosaltres tenim
per circumstàncies diverses, tenim un procés que segueix així, amb alts i baixos. La gràcia és que la nostra vida pugui tenir aquesta tendència. Podria tenir altres tendències. Aquests processos alts i baixos podrien anar d'una altra manera. Què és el que pot fer que tinguem aquesta tendència o no? Els recursos que tinguem. D'on podem treure aquests recursos? De compartir. I on podem compartir? L'entitat és un espai on podem compartir. No vol dir que sigui la panacea, però és un espai més on podem fer-ho. I una entitat? Com funciona una entitat? Es pot dir el mateix? Clar, llavors jo aquí per no agafar una... per fer una hipòtesi, he agafat dades de l'entitat a la que estem, de l'entitat aquesta a la que tinc aquesta relació continuada de 42 anys. La nostra entitat, o l'entitat dels xiquets de Reus, va començar l'any 80, l'any 1980. 81, perdó, eh? 81, però agafo com a referència el 80, va començar el 81. A hores d'ara, estàvem assajant el Bravium, no? A hores d'ara, més o menys. Ja havíem assajat a Misericòrdia al voltant d'un pal d'Electra, no? I després van al Parc Sant Jordi, també al voltant d'alguna cosa, perquè ens havíem d'agafar, aquestes coses així, però ara estàvem allò. Bé, l'any 81, i això ho pararem el 2020, amb la pandèmia, per dir-ho així. Però aquí jo he agafat determinades dates importants per la colla, que són a l'any 88, a l'any 92, l'any 94, l'any 2003, l'any 2012, l'any 2020, una mica com a moments que marquen canvis de tendència, que marquen moments relativament importants perquè la dinàmica de la colla canvia. I podríem dibuixar un ritme així. Podríem dir que aquest és el ritme de la vida d'aquesta entitat. Què ens determina això? Bé, ens pot determinar que tenim doncs, una tendència d'aquesta manera. Ens serveix per alguna cosa això? Bueno, per entendre quin és el nostre ritme vital. I per la gent que esteu a la colla de no fa gaire, entengueu que després d'això ve això. Indefectiblement. El tema és si vindrà això, vindrà aquí o vindrà aquí. Això és el que les persones que hi ha a l'entitat i que han de projectar, diguem, estar a l'entitat del futur han de tenir clar. Jo recordo una vegada, just acabada l'adolescència, amb aquelles crisis que et venen al moment que comences a estudiar i no saps què fer i decideixes, bueno, i tens molts problemes per decidir les coses, una persona em va dir, no pateixis, tu cauràs i per molt fons que caiguis, te tornaràs a recuperar. I segurament, si aquesta caiguda és reflexionada i aconsegueixes treure'n tot allò que n'has de treure, allà on tornaràs després serà més amunt d'allà on, estaves abans. Per tant, si el procés el fas ben fet, la tendència serà aquesta. Les entitats el que ens toca és fer això, és saber gestionar aquests temps, saber gestionar aquestes situacions que segur que ens passaran. El que passa que hem d'intentar que ens passin amb el mínim danys possibles. Sabeu què passa? És que amb totes aquestes coses a les mans i no m'estic quiet, llavors resulta que acabo manipulant la peça aquesta i llavors me falla. I de què depenen aquestes tendències de l'entitat? Ajudeu-me. De què poden dependre aquestes tendències? De què pot dependre que fem aquests alts i baixos? Si em podeu ajudar, jo tinc coses apuntades, però no us les ensenyaré. Després sí. De què pot dependre? De la gent, vols dir de la quantitat? I què vol dir qualitat? De les inquietuds, de les implicacions. Del compromís. De què més? De l'entorn, de quin entorn? L'activitat. Més coses, no? Perquè això, a veure, si estem a l'entitat hem d'entendre tot això, perquè si som capaços d'entendre-ho, serem capaços d'aconseguir que el sotrac aquest sigui menys del que podria ser. Jo n'he apuntat unes quantes.
Algunes les hem dit, altres les heu afegit, no? Del nombre de persones compromeses, de la participació, de la motivació, del procés de creixement individual dels membres, això hi vull entrar, de la intergeneracionalitat, de l'interès social de l'entitat, i estaria una mica aquest entorn, de l'obertura cap a l'exterior, de la claredat dels objectius, de les actituds individuals. Clar, tot això tindrà a veure. Però després m'intentarà, després no, amb tot això, ara us plantejaré una altra pregunta, però volia fer èmfasi en aquest procés de creixement individual dels membres. Clar, de les persones, dèiem, algú ha parlat de la qualitat, no? Persones, no sé qui, qualitat, en principi, no sé, però el que sí que és que cadascú, en el moment que estem en una entitat, d'aquelles fases del nostre creixement, cadascú està a la seva. I depèn d'en quina fase estem la gent que estem en aquell moment a l'entitat, tindrem més o menys capacitat de gestionar tot això. Perquè en el fons, vull dir, al final l'entitat no és res més que una suma, per dir-ho així, ponderada, perquè cadascú té un pes una mica diferent en funció de les responsabilitats que se'n fa càrrec, etc., de les individualitats, de la situació individual, del procés de creixement personal de cadascú. Per tant, tot això és el que es reflectirà aquí en l'entitat. I com podem mesurar aquest creixement? Perquè això, a veure, com és mesurable? Aquí, jo he fet, sincerament, aquí ho he mesurat perquè a nivell casteller, un dels paràmetres que podem tenir en la colla és l'assoliment de determinades fites castelleres. I una mica aquest, això ve marcat. Però amb altres entitats aquest paràmetre no hi és. Quins paràmetres podem fer servir? Bueno, d'això ja n'apunto alguns i em dieu si n'hi ha més. El grau de compliment dels objectius, estem complint els objectius que prevèiem. L'evolució del nombre de persones sòcies, hem pujat, hem baixat, això. La grau de satisfacció dels membres, de les persones que participen, podem saber-ho, si estan contentes o contents d'estar-hi o no. La solvència econòmica de l'entitat, la capacitat de generar projectes nous, la repercussió en l'entorn. Tot això ens dona la mesura del que és l'entitat, de quina capacitat està, en quin nivell està. No només una cosa sol. De fet, quan jo he dibuixat això de la nostra colla, normalment les puntes han vingut determinades per moments de solvència econòmica, moments en què hi ha hagut capacitat de generar projectes nous i moments en què hem tingut una repercussió important a l'entorn. Una punta d'aquí coincideix en el moment en què ens proposem construir aquest local, l'altra punta d'aquí en el moment en què ens proposem les reformes d'ampliació i millora del local, i són els moments en què tenim els millors èxits castellers, també. En certa manera, és com allò que diuen aquella frase de que com més bé estàs intel·lectualment, més bé estàs físicament, no? Hi ha aquella frase feta, que ara no me'n recordo exactament com és. Exacte. És que jo això del llatí, no? I no... Doncs com més bé estàs d'una manera, més bé estàs de l'altra. Doncs en definitiva, almenys a la nostra entitat això va funcionar i entenc que deu ser bastant general en totes les entitats. Per tant, és una qüestió a tenir en compte. Però ara voldria passar a l'altra part ja. Ara, si la vida és... he fet una mica de reflexió sobre el que era per mi la vida, el que era la vida a l'entitat, i ara voldria parlar d'aquesta interacció entre la vida de les persones que formen l'entitat i la vida de l'entitat. Llavors, quina interacció hi ha? Si aquesta interacció ha de tenir o pot tenir límits? Si l'entitat pot deixar en algun moment de ser allò pel qual està creada? És possible que passi això? O com controlar-ho? I si podem parlar de la vida de l'entitat amb la mateixa perspectiva temporal amb la que parlem de la vida de les persones? En tot cas, de quina manera en parlarem? I això ho farem ara, a partir d'aquests apartats. I aquests apartats que són quines aportacions puc fer jo a l'entitat i quines aportacions o quines coses m'ha aportat o m'ha donat l'entitat a mi. No, deixeu-ho obert, si no hi ha gralles. Sí. I torno a l'exemple d'aquesta entitat. Aquest és l'objectiu. Què necessito per complir aquest objectiu? Què necessito? Persones.
M'agrada més que no pas gent. Sempre és millor. Què més necessitem? Organització. Organització. Què més? Diversitat. Metro 30, metro 50, metro 70, metro 90, 2 metres 10, si pot ser. Persones diverses, organitzades, però sobretot compromisos. Objectius, compromisos. Coneixement. Coneixement vol dir seny? Coneixement. Ambició. En caben tres més, com a mínim. Treball, esforç. Seny, és a dir, no coneixement, sinó seny. Entorn favorable. Entorn positiu. Què no necessitem? Penseu en, no pensem ara en el castell, eh? Pensem en cadascú amb l'entitat que vulgueu, eh? Què no necessitem? Raons. Problemes. Bé, raons està bé, no? Perquè... Raons. Estancament. Conformisme, mira, estancament seria conformisme. Conformisme. Què més no necessitem? Jo diré una paraula que no és raons, però és soroll. I soroll bé. Vol dir coses que ens distreguen. Soroll. Pessimisme. Pessimisme. Egoisme. Egoisme. Pensem que tot el que diem aquí ha de ser aplicable a qualsevol entitat, eh? No... Bé, si us sembla, sí, anem bé, eh? Anem bé, però a partir d'aquí podem muntar-ne una altra, ja. Més o menys tenim... pensant en aquesta, en concret, però també aplicable, podria, jo havia apuntat que el que necessitem és compartir interessos, il·lusions i disposició, és a dir, disponibilitat, teníem el compromís també, fomentar el compromís, la perseverança, la resiliència, la capacitat de superar-se, i aportar generositat, capacitat de renúncia i esforç. Capacitat de renúncia vol dir de renunciar a les pròpies vanitats i a les necessitats, els desitjos més primaris propis, per posar-los en el conjunt del grup. Doncs això és el que nosaltres podem aportar. Si ho aportem, és a dir, si nosaltres aportem això, nosaltres estem actuant aportant factors positius per l'assoliment de l'objectiu. Però també hi ha riscos amb les nostres aportacions. Bé, des del punt de vista casteller, un risc és la possibilitat de fer llenya, eh? Però l'entitat també pot fer llenya, en el sentit de que pot no tirar endavant. Per què poden venir aquests riscos? Poden venir perquè l'entitat, pensar que l'entitat sóc jo, i per tant, el que jo penso, el que jo dic, és el que ha de ser l'entitat. Això seria una patrimonialització de l'entitat. Projectar les ambicions i les vanitats personals cap a dintre de l'entitat. Això és dintre de subordinar l'entitat a les meves necessitats o interessos. Tenir una visió estàtica de l'entitat. No? Això impedirà el creixement, perquè és que si no ens anem fent aquestes, no anem creixent, no anem formant aquestes capes que ens van donant aquesta la línia de vida, doncs malament rai. No considerar-me prou valorat. Jo li he posat complex Calimero. Pel sector gran ja sabeu qui era el Calimero. El sector jove, el Calimero era un pollet que de dibuixos animats de fa uns 25 o 30 anys que tot li passava amb ell. Que no pot ser, que tot me passa a mi... Doncs resulta que això, hi ha el síndrome Calimero que està reconegut en el món de la psicologia, com que li passa a les persones, tu potser en saps alguna cosa,
Existeix, el síndrome Calimero, però és això, no? Aquesta sensació de que ves a mi ningú em té consideració, ningú... doncs això pot passar, i això és negatiu per l'entitat, o sentir que no es comparteixen les mateixes actituds, i això ens pot desmotivar. Recordo una vegada, per una qüestió de feina, vam tenir contacte amb un psicòleg del CAR Sant Cugat que preparava equips d'alt rendiment, però això ens ho feia amb una cosa de la feina, i ens parlava de quina diferència hi havia entre un equip normal i un equip d'alt rendiment. I la resposta era molt simple. I ens deia que en l'equip d'alt rendiment tothom estava convençut que la resta de companyes i companys estaven implicats al mateix alt nivell que ells en l'assoliment dels objectius. Aquesta era la diferència. Que tothom estava convençut que la resta estaven implicades al màxim, la resta de persones. I en canvi un equip normal, doncs, bueno, que cadascú anava el que anava i s'ha acabat. No? És a dir, no hi havia aquest sentiment de grup, aquest sentiment de compromís compartit, etc, etc. Per tant, les nostres aportacions a l'assoliment de l'objectiu poden tenir una part positiva i una part negativa. Torno a repetir. En la mesura en què la suma de les aportacions que fan la totalitat dels seus membres pugui decantar més la balança cap a una banda o cap a l'altra, l'entitat podrà seguir per tirar endavant. O no tirar endavant, o fracassarà. I aquesta aportació que podem fer cadascú de nosaltres també depèn del nostre estat evolutiu, d'aquell nivell de maduresa que jo vaig aconseguint a través del meu creixement personal, la porto a la colla, vulgui o no vulgui. Per tant, això ens acabarà condicionant l'altre. Per tant, vida d'una entitat, des del meu punt de vista, aquesta vida d'una entitat i la vida de les persones que ho formem, la nostra vida té una implicació absoluta i total. Però, per altra banda, què m'ha aportat a mi o què ens ha aportat a cada un de nosaltres la pertinença a l'entitat? Doncs, a veure, analitzem-ho com vulguem, però cadascú que faci el seu anàlisi. Analitzem-ho des dels paràmetres d'aquest creixement personal, que m'ha portat a mi a nivell de responsabilitat, d'actituds, de valors, etc. Del món de relacions que m'ha permès abastar i m'ha permès arribar a tenir, doncs, no sé, en un lloc com aquí a la Colla Castellera, que hi ha molta gent que es belluga, el món de relacions al qual pots accedir és molt ampli, amb altres entitats és més reduït, però seguim obrint un món de relacions. I en relació als reptes que s'han compartit, vull dir, des d'aquests tres nivells de com ha ajudat a mi el creixement personal, amb les relacions que he tingut o amb els reptes que he hagut d'assumir, a veure, puc analitzar què és el que m'ha aportat a mi. Jo faig la meva anàlisi ara aquí, i ara en tot cas us l'exposaré. Però el que és cert és que, en definitiva, l'entitat és un marc de referència, és l'espai on aquestes coses poden passar, és un espai de socialització, és el lloc on puc contrastar la meva manera de veure amb altres persones i, per tant, entendre i acceptar que la meva no és l'única que és vàlida, sinó que la meva és una més i que moltes vegades es pot enriquir a partir del que puc contrastar amb els altres, amb la resta. I és un camp d'espai o de militància. Mireu, això que te l'havia posat especialment, perquè ara potser això, la paraula militància no es fa servir, però recordo que, i en l'època aquesta de formació de les entitats fa els anys 80, finals dels 70, gairebé formar una entitat era un acte de militància, era un acte per anar contra el sistema, per intentar sortir del lloc aquell on estàvem. Si estàvem en un agrupament escolta, la idea era que a través de l'escoltisme volíem fer país, i a través dels castells volíem fer país. Ja no parlaré d'Òmnium i parlaré de Refugi, no, em sembla, o d'entitats altres que hi hagi. És a dir, és un acte de militància total i l'hem d'entendre d'aquesta manera, perquè realment només el fet d'associar-nos i d'estar en una entitat i d'anar contra aquest individualisme ja ho és un acte de militància, però és que, a més, ho vivíem d'aquesta manera. Potser ara aquesta sensació no la tenim i pensant en molt, ens podem associar moltes coses a vegades perquè, no sé, pensant en la colla, hòstia, perquè m'agraden els castells, i perquè tinc persones amigues i perquè, hòstia, trobo molt guai això de la faixa i la camisa i no sé què. Però fa un temps, quan vam començar, era alguna cosa més segur per tothom. O sigui, el Joan va fent que sí, perquè a més hi havia el Joan, el Quim que, i l'Eduard, hòstia, que hi tenim, i el Jordi, tenim quatre persones que van estar a la primera junta a la colla i per tant això ho vam viure allò perfectament, no? I altres de vosaltres, que no érem aquesta entitat, però amb altres heu fet el mateix. Doncs, i en concret, si aquesta visió global la parlo de la Colla Castellera, de fet, el que m'ha aportat o el que ens pot aportar a les persones que hi som és això, compartir il·lusions, neguits, alegries,
tristeses per les situacions quan les coses no et van bé, però comparteixes tot aquest conjunt de coses, aquestes frustracions, aquestes alegries amb persones que són amigues teves de veritat i amb altres que només són conegudes, que les saludes, per dir coneguts i saludats, no? Allò que es diu moltes vegades, però que compartim aquells objectius i aquestes coses. Ens ha permès, a mi especialment, tenir-hi un dels nuclis més importants o més forts de relació. La meva parella, la Carme, doncs, apareix d'una relació a través de la meva pertinença amb una entitat. Allà ens coneixem, allà ens relacionem. Molts de vosaltres, o moltes, també us pot haver passat això. Per tant, a partir d'aquí crees nous vincles i creure, i tornar altra vegada la paraula militància, i militar, estar convençut en els valors, en allò que aquella entitat a la qual pertanyem està implicada. Per tant, tot això són coses que ens aporten. En aquest cas, com que estic parlant de la colla castellera, doncs en els valors que el fet casteller aporta. Aquesta coeta del final, encara que no sempre practicats, és perquè en el món dels castells també a vegades ens omplim més la boca de valors que no pas els practiquem. Però bé, aquestes coses passen. I cap on volem anar? On volem ser? A nivell personal, almenys quan has passat un munt d'anys ja amb una entitat i tens un vincle molt fort, com un vincle de relació que tens amb una persona, és mantenir-te. Mantenir-te ja és gairebé, el fet de mantenir-te, encara que la millor tu no ho visquis amb la mateixa passió, amb la mateixa intensitat, però ja és com un repte personal també, de dir, hòstia, tota la vida he estat aquí, ves ara, no? Prendre la consciència que un o una, cadascú pot tenir l'entitat, és dir, prendre aquesta consciència vol dir saber que en cada moment del teu procés de vida personal, a l'entitat hi jugues un paper. No sempre pots jugar-hi el mateix, si no entraríem en aquells problemes o en aquells riscos de patrimonialització, de pensar que tu ets l'entitat i que allò ha de ser com tu creus. I que el creixement personal no té data de caducitat, només és una caducitat biològica, per tant, encara que tinguem un paper secundari a l'entitat, seguim creixent. En tot cas, hi haurà alguna cosa que ens posarà al límit. I aquell dia, noi, ens passarem a saludar allà. I l'entitat. Què és el que podem esperar a l'entitat? Doncs l'entitat el que podem esperar és que mantingui el seu nivell d'obertura, és que segueixi obrint-se, perquè l'entitat es nutrirà de tot aquell personal que entri nou, aquell aire fresc que aportarà les seves situacions personals, el seu procés de creixement personal i que el posarà a disposició de l'entitat. No renunciar als principis pels quals es crea, la qual cosa no vol dir que no evolucioni, no, es pot evolucionar, ha d'evolucionar, però hi ha determinades coses que són la base, és a dir, si aquells principis que van fer que sorgissin, aquells objectius inicials, els principis, diria, no es mantenen, potser en comptes de ser una entitat, n'és una altra. És a dir, si, per posar l'exemple de la colla castellera, si no es mantenen aquells principis de que era una entitat destinada a fer castells, i en sec, perquè la gent que hi ha decideix que l'activitat principal ha de ser jocs de taula, per dir-ho així, bueno, potser haurà de canviar el nom de l'entitat i haurà de veure que allò és un altre tema, per molt benvinguda, i potser serà una entitat que funcionarà perfectament, però ja no serà una colla castellera, sinó que serà una entitat de jocs de taula. Volia posar un altre exemple, però m'ho reservo per un altre dia. Ser capaç de filtrar aquelles actituds i maneres de fer individualistes, és a dir, que el conjunt de l'entitat sigui capaç de fer això per intentar evitar que hi hagi aquests processos de patrimonialització i subordinació, que són els que llastaran el funcionament i el futur de la colla, i estimular el repte constant, el repte, la pastanaga aquella davant del nas, tenir aquella cosa que es vol assolir sempre és allò que ens pot fer tenir ganes d'anar a. Si no tenim un objectiu, no tenim un projecte, hòstia, la cosa, com a la nostra vida, en definitiva, no? És que hem de tenir un projecte per tenir ganes d'anar cap allà. En definitiva, créixer és evolucionar, créixer és preservar les arrels sense que siguin un llast, allò que us deia, i créixer és deixar espai pels que venen darrere. Això són, diguem-ne, el lema final. I bé, i la vida de l'entitat també és això. També és el fet de que a partir d'aquí es generen aquestes relacions de persones que es mantenen durant el temps, col·lectius diferents que van passant al llarg de diverses èpoques i que amb més o major nombre es troben més o menys compartint unes mateixes inquietuds. I bé, això és tot. Sí.
si voleu comentar, no sé, alguna cosa d'això, alguna animalada que us sembla que he dit, alguna cosa que potser m'he quedat curt o m'he excedit o... Jo el que has dit al final, que és el relleu generacional, em sembla que també és superimportant perquè la colla s'ateixi. Sí, qualsevol entitat a la colla encara més. Vull dir que els vagin passant aquests valors i els objectius. I perquè vagin evolucionant, també. En fi. Jo diria que un problema que a llarg termini és l'altra rotació. O sigui, si ara nosaltres agaféssim la llista dels que han passat per aquí i els que han durat més de 5 anys, doncs s'estreny moltíssim. Hi ha molta gent, inclús doncs, no sé, gent que ha tingut responsabilitats, que no els has vist mai més. Que hi ha hagut un moment que semblava que s'havien de menjar el món i el millor és que no els hi hem sabut. O no han sabut veure les finalitats, o potser han vingut per altres finalitats, no ho sé. En qualsevol cas, hi ha hagut molta gent, que han durat, diem-hi, mirant el temps dels 41 anys, que han durat poc. Home, és allò del concepte aquell de les societats o mentalitats líquides, no? Allò de que, és que anem d'una cosa cap a l'altra. De la mateixa manera que treballar al mateix lloc tota la vida ara ja és una cosa que s'ha perdut, ser d'una, no sé, de les entitats, molta gent ara ens fem d'una entitat perquè ens ofereix un servei. Quan penses que et deixes oferir aquell servei ja deixes de ser l'entitat. Aquella militància, aquella cosa de dir jo soc d'aquesta entitat perquè combregar no m'agrada la paraula, sinó comparteixo els objectius, els compromisos i per tant hi vaig a totes amb ella, encara que sigui a nivell de col·laboració puntual o com sigui, doncs això, si no m'ofereix un servei concret, i de vegades el servei, pensant en aquest cas amb la colla castellera, és una satisfacció puntual, en un moment d'eufòria personal amb aquell tema que, hosti, és com un suau, no? Em puja el suau i em baixa. Malauradament és així, no sé... Home, jo, que clar... Sí, nosaltres, aquí almenys els Cicats de Reus, tota la gent que ha passat per la colla ens reuníssim un dia, no hi hauria problemes d'allò de si omplim la plaça o no l'omplim, la plaça del Mercadal. Jo crec que combregar no és la paraula, no. Tu i jo que som objectors de consciència, tampoc seria, però ja ens entenem. Però a mi m'agrada. Militància. Jo vaig militar amb l'objecció. Militància. I la militància a vegades dura 2 anys, Joan. I hi ha gent que la militància a vegades ens dura 40 i tants. Però llavors no és militància, aquesta situació. És, no, no has tindre clar que allò de fa 42 anys encara fa falta. Sí. Sí, sí. Sí. Però en aquell moment ho teníem clar que era així, eh? Ara no, és allò, hòstia, m'interessa aquest tema, hòstia, he trobat uns amics o amigues que m'han explicat. Mira, 2 exemples. El món de l'empresa, l'empresa privada, que no està per hòsties. Aquí has parlat de 2 entitats, una que realment escolta, una colla castellera. L'empresa privada. Avui dia tothom te recomana que si has sigut escolta o has format part d'un agrupament, d'un cal o el que sigui, en qualsevol entrevista de feina, en qualsevol currículum, ho posis. Perquè això per l'empresa privada suma, i suma molt. El fet d'haver format part d'una entitat, en una franja de la teva vida on hi ha una oferta lúdica acollonant, dedicar la teva vida altruista als altres, això ho valora molt l'empresa privada, que no està per hòsties. I l'altre, la colla castellera, no sé, Fèlix Miret, va ser capaç de veure que els valors d'una colla castellera podien ser aprofitables per l'empresa privada per transmetre aquests valors a l'empresa. El treball en comú, l'esforç, no sé què. I va guanyar la vida molt bé, així. Feia tallers a les empreses en la que el mosso pujava damunt de l'amo i allà es veia el que era l'esforç. No? Per tant, els valors són els que aquesta militància ha de fer prevalent, que vagin passant de generació en generació, perquè és molt important. Sí, sí. Aquest valor al darrere. Llàstima que a mi m'agafa gran per això d'enviar currículums ara, però a veure, la gent jove, apunteu-vos-ho això, que...
Ara m'agafa destemps, m'agafa destemps. No, no, però interessant això. Sí, sí, sí. Obriu la porta, si us plau, que no es pot aguantar això. Bueno, en fi. Teniu alguna cosa més per comentar? Doncs gràcies per haver aguantat tot aquest... deixar d'anar. Deixar... I molt bé, doncs res, suposo que a l'acabar em toca convidar-vos a la propera sessió de les relats que es fa la setmana que ve a... aquí mateix. Aquí mateix. Ah, totes aquí. Ah, doncs aquí mateix, a la mateixa hora. I parlarà, és que ho tinc al telèfon. Carme Pagès? La Carme Pagès del Brot sobre la cooperativa del Brot, que de fet deu tenir, si fa no fa, els mateixos anys, que és que tot ve de la mateixa època. Tot ve d'allà. És com el... Doncs bé, gràcies. Au.